Camil, Blai, què tal, com esteu? Bé. Anem a fer una xerradeta i a veure què surt. Anem a parlar d'art, anem a parlar de vida, anem a parlar d'emocions, del que vulgueu. I, com sempre, com que és difícil començar aquestes coses, per anar-nos escalfant, per anar-nos, trobant les coses que volem dir, a mi m'agradaria molt començar parlant d'ara, d'on esteu ara vosaltres com a companyia, com a projecte, com a espectacle, com a vida. Sé que teniu projectes molt bonics sobre la taula. Un d'ells és aquesta casa, aquest espai que esteu construint en un lloc idíl·lic, i crec que és una bona manera de començar aquesta xerrada, que m'expliqueu què esteu fent, què esteu passant a Sant Michel, es diu, on esteu ara? Sant Michel de Vax. Què està passant allà? Home, és una mena de guerra, allà. Sí? Perquè estem d'obres, és un lloc on hi ha pedres del 1800 i les estem baixant, pujant, construint. Estem intentant fer un espai molt inspirat, de fet, amb l'animal a l'esquena o amb el circric, de les coses que hem vist, no? De fet, fem bastant sempre el que ens inspira del que veiem, i amb el lloc ara tenim la sort de poder com projectar-nos per poder treballar amb aquesta multiplicitat de llenguatges que practiquem, que no és fàcil, no? Com tenir-los al costat, i estem com tenint la sort d'imaginar un espai on podrem passar ràpidament del plató a la relació amb els animals, o fer ceràmica, o fer música. Allà tindreu una casa, amb el que tot això vol dir, no? Un lloc on viure, un lloc on rebre convidats, un lloc on cuinar, on menjar junts, un espai també on puguin viure els animals amb metres quadrats suficients i bellesa a l'entorn. Crec que també hi haurà un taller, hi ha com diversos espais, diverses cases, no? que fan aquest lloc de viure. Sí, hi ha diferents llocs que ens donen la possibilitat d'imaginar creuades tot el temps entre la búsqueda, o també convidar gent que venen no forçosament del món de l'art. També la manera que estem posant les palets el fem també amb gent que venen d'inserció social, o també hi ha temes d'una planta d'arbres, hem fet plantacions amb els veïns. Tot aquest tema, volem creure tots aquests temes, en el fons, en aquest sentit de sí que la poesia, el treball cap a la creació, és una manera per nosaltres, en la nostra intimitat, que ens ajuda realment a viure, però a nivell societal també. Doncs és una mica buscar com crear un lloc que permeti, que pot permetre d'inventar amb la gent que està al treball d'això, del futur, a nivell de com ens relacionem, com mengem, com obrim els camins, que no hi ha art, social, salut, això és tot una sola cosa. I doncs decidir d'anar a un lloc més lluny de les ciutats, també perquè necessitem terrenys amb els animals, també perquè hi ha una realitat que gent com nosaltres, que arribem amb caravanes, que arribem amb animals, que som pallassos, hi ha gent que s'han espantat. Vull dir que hem provat de buscar una primera granja més a prop de la ciutat, i hem fet tot per fer-nos fora, perquè hi ha tota aquesta histèria també de l'isquera terrorista, no? I ecoterrorista. Què és això? A França puja molt aquest tema que posen al mateix nivell l'extrema dreta i l'extrema esquerra en el tema de la gent que crea altres maneres de viure, amb més horizontalitat, que proven de fer fora el capitalisme, fan que això representa un perillós contra la tradició, entre cometes. Voilà, al mateix nivell de violència que una extrema dreta. I realment nosaltres hem viscut moments concrets d'això, que nosaltres no parlàvem d'una posició política, parlàvem d'un gest artístic, però això es transformava per aquesta gent en algú potencialment perillós.
Perquè hi ha, en el fons, una idea de transformació del món també en aquesta forma de viure, no? Una alternativa diferent, no? Sí, de fet, en el lloc també és on nosaltres ens podem projectar una mica com a... Bueno, perquè com som artistes sempre anem a llocs i teatres i així, però estem fent la nostra feina, no? Però com a acte civil, diguem, en el lloc és on ens podrem posicionar també de com tenim ganes de fer i així. El fet d'anar a viure en zona rural per nosaltres és una necessitat, perquè el fet de treballar amb els animals i el fet també de sentir-se pròxim de la natura, i això és una que amb la vida que portem, que és molt a les ciutats actuant, ho necessitem quan parem, però també com podem una mica reinventar la nostra feina mica en mica per trobar una manera de fer diferent, perquè tot això exponencialment, no? Els viatges, ecològicament, socialment, tot el que estem fent, mica en mica s'haurà d'anar també transformant com la resta de coses. I aquí és un espai on tenim ganes de provar, que sigui un lloc on es fa teatre, música, dansa, però que no sigui un centre nacional o que no sigui tampoc... que sigui un lloc de poble on es pugui fer, i a nosaltres això ens inspira molt també per lo que hem de seguir fent i també les ganes de dir, hosti, què farem ara que hem fet bastant els nostres somnis, ja els hem fet, no? Però ara com tenim el lloc on això ho podem anar transformant i barrejar això amb la cuina, amb la terra, amb l'hort, són coses que a nosaltres també ens inspiraran noves matèries i noves maneres de fer i nous formats, també. Esteu en un moment artísticament potent, després d'una estrena important a Avinyó, un espectacle que s'està movent per grans teatres, que també farà el salt a fora d'Europa. Finalment també podeu ara, sé que també aneu al Japó o Taiwan o potser Estats Units, esteu en aquest moment expansiu com a proposta d'espectacle, però també artísticament esteu trobant nous camins. Sé que tu estàs fent un llibre, has fet un restaurant, una ceràmica, o sigui que esteu expandint d'alguna manera, o en aquest moment com àlgid, no? Sí, ho hem fet sempre, perquè quan vam passar del Sol d'Idonó a Masut, per nosaltres també va ser un salt de posar en Pep i la Marie, el Montfrit, allà dintre el món que era el nostre més de circ i més tècnic i així, ja va ser aquest pas. Vull dir que tinc la sensació que això nosaltres ho necessitem per guardar una mica la trempera de continuar inventant. Ens agrada molt refer, no? Com ens sentim artistes artesans, però necessitem aquest punt d'innovació, de recerca nova, tot i que al final acabem reciclant molt el que portem. Vull dir que és una barreja de tot això, però sí que a nivell com més conceptual el fet de sentir que ens continuem movent és algo que ens inspira i que ens fa sentir menys vells, perquè com a acròbates, diguem, el nostre temps ja fou, com diuen allà. Ja fou. Però és veritat que aquest tema crec l'hem tocat sense saber a l'inici, i ara sabem que està tractat també molt d'això en les peces que fem, que som ser de transformació, no? I tenim molta més plasticitat que el que pensem. I aquesta plasticitat, aquesta capacitat de transformar-se es treballa tota la vida. I doncs sí que crec que necessitem cada vegada que un projecte em vingui a buscar, em vingui a posar i que puc descobrir d'un altre terreny que tinc. I a dins d'això hi ha molt amb el qui som també, es convoca aquest tema d'aquesta obsessió dels humans de tenir la necessitat de concluir les seves existències sabent qui són, no? I finalment se tracta d'una altra cosa, perquè finalment ningú sap realment quin és, no? I finalment, en el fons, som tots, no? On peut déplier tout ce que l'on est à l'infini, la question des plis. Et ça, c'est un truc qui nous porte beaucoup au jour à jour. C'est comment il y a de l'infini en nous. Et cet infini-là, il existe que parce qu'il y a des autres, que parce qu'il y a du monde autour et qu'il y a du vivant autour. Et donc, c'est les collègues sur la scène, c'est un cheval, c'est un oiseau, c'est les artisans qui montent les murs, c'est les personnes qui nous aident à travailler, à déménager, qui sont des personnes en difficulté dans leur vie, c'est les enfants qui viennent faire l'atelier le lundi. Voilà. Et c'est aussi toutes ces rencontres qu'on a avec des cuisiniers. Maintenant, on a la chance aussi d'avoir pu se faire amis de personnes très passionnantes, qui ont des grandes passions et qui sont à l'œuvre. Et donc, de cuisiniers, d'architectes,
de programmateurs de théâtre, de réalisateurs, et de personnes aussi qui ont des chemins de vie où ils essayent d'inventer à plein d'échelles possibles, en fait. Et donc, le lieu aussi, il est sur ces histoires des échelles. C'est-à-dire, trouver une cohérence à la petite échelle de sa vie, du lieu où on habite, de ses relations aux voisins, au quotidien, et être capable de le garder relié à du très loin, parce qu'il y a cette dimension internationale maintenant dans la compagnie. Et donc ça, c'est des élastiques hyper intéressants et aussi compliqués. Donc, et donc là-dedans, nous, on est obligé de grandir parce que c'est des nouvelles problématiques. Hi ha diverses coses que heu dit que m'interessen molt, que en parlem més. En tot cas, pels que no coneixen la vostra trajectòria, tu has parlat de diversos noms d'espectacles que potser la gent no coneix. Jo recordo Les Orgues de Dedans, que era un espectacle petitet, amb un espai petit, amb un chapiteau, amb una tenda, amb un cavall, amb en Bonito, que després va passar a un Bèsties. Ara no sé l'ordre si m'equivoco, el Masut, que era un espai ja, primer espai tancat. Les Orgues de Dedans, Masut i Bèsties. Després va venir el díptic La Falès, que va venir després. I ara com el Qui som, com a, diguéssim, les fites importants com a espectacle, entremig de moltes coses que heu fet, per arribar en aquestes propostes, perquè cada proposta neix també d'un treball previ, de petites accions que heu fet, de petites intervencions, de col·laboracions, etc. A mi m'agradaria parlar potser d'aquestes col·laboracions, d'aquests col·laboradors que tu has esmentat, però també del final dels lligams familiars, perquè hi ha una cosa molt bonica que a mi m'emociona molt del vostre treball, és com això neix d'algun lloc. No neix del no-res, no neix d'una inspiració divina, no neix de jo he tingut una idea, sinó neix d'un substrat, fins i tot d'una família, d'una forma de viure, d'uns antecedents molt lligats a d'on veniu cadascú de vosaltres, no? Sí, de fet, Baró de Bel és realment la mixtura, diguem, de jo i la meva d'on te vinc, diguem, i ella d'on te ve. De fet, és una barreja així. El que sí que hem tingut la sort de que també som molt complementaris i que ens agradem bastant. Vull dir que això ha ajudat molt, però al final tota la composant més artística així està clar, que vull dir, jo vinc, no, bueno, que igual hi ha gent que no coneix, però el Circric, el Tortell Poltorona, la Montserrat Trias, i que som d'una família que va començar a fer coses al carrer, postfranquisme i així, però que han treballat molt, no? I el fet de venir de la manera de viure que a mi m'han après i així em va donar ganes de continuar aquest camí, i van ser ells que em van proposar com de dir, bueno, nosaltres ho hem fet d'una manera autodidacta, tu vés a França, que hi ha escoles i que això ho pots aprendre, i allà va ser on te vaig trobar la Camille, però vull dir que sí que és veritat que tota aquesta relació social, com encrada bastant, i que ara que tinc la sort de poder actuar amb teatres que són públics i que tenen els medis de fer coses grans i així, ens és molt important nosaltres guardar els peus a terra i no oblidar aquesta popularitat o aquesta, sobretot, senzillesa. Vull dir que no és perquè tenim diner públic que no podem guardar una manera de fer senzilla, i també on els nivells de tot el que representa una companyia, per exemple, no n'hi ha, no? I que ho portem amb la Camille perquè són coses que ens venen de casa, està clar. De casa, perquè ja de petits ja fèieu bolos d'alguna forma. Ja muntàvem i desmuntàvem. No sé, en el teu cas també, no? La teva família, no sé, els teus antecedents francesos són diferents, però no els conec prou. Sí, són diferents, però eren a la mateixa època, vull dir que tenim la mateixa edat. I a la mateixa època hi havia Jaume i Montse, postfranquisme, provant de fer, durant Franco, accions amb humor contra la dictadura, i d'aquí s'han posat a actuar, s'han posat a posar les nas, i tota la història s'ha fet a Catalunya amb una cultura que s'ha encarnat a dins dels pallassos, i de l'altre costat eren gent mestres, i el moment de la prise de consciència, no? D'agafar consciència de la guerra d'Algèria, de tot d'on hi havia un moviment antimilitarista molt alt, també. El meu pare ha tornat als seus papers militaris, ha tingut un procés con l'Estat, i han decidit de marxar amb cavalls i roulotte, i caravana de fusta, i
per viure com la gent del viatge, no? Com el gitano se diu aquí, allà diguem manouche. I jo he nascut al final d'aquest viatge. Bueno, jo he nascut, m'he fet, la meva infància era a dins d'un lloc on els cavalls eren els guardians de l'aventura i també venien molta gent d'incapacitat, gent que sabien sortir les seves famílies, nens que es quedaven 1 any, 2 anys amb nosaltres, molta gent amb handicap mental que passaven dies cada miércoles, jo passava el meu miércoles ajudant aquestes persones a posar cavalls, però la meva família lo gestionava portes obertes, tothom a desayuno a l'esmorzar junts, i crec que això ens ha fet com una evidència, això de l'aventura total. Després ens hem trobat a la formació i sí que hem après molt amb gent increïble, de creador, i de tenir també de fer grup. Vull dir, ens hem trobat en una escola que hem fet part d'un col·lectiu de 10 persones amb l'especialitat de bàscula i de banquina, que són portes acrobàtic, i doncs també això crec que ara em dono compte a quin nivell ens ha transmès aquesta lectura del grup tot el rato. És que a nivell del cos, tens de donar-ho tot, fas figures que et poses en peligro, no? Però finalment el peligro, si no hi vas totalment, poses peligro per tothom, doncs la teva responsabilitat és d'anar al fons del teu gesto, perquè tots els altres estan aquí per gestionar això. I això és un regal de la vida de, el secret és fer-ho, i aprendre a dar confiança als altres per trobar la que et pugues donar tu mateix. I això crec que, ara podem parlar del circ, aquesta pràctica és molt fort, perquè hi ha algú que no pot, qui peut pas tricher, que no pots fer trampes. Que no pots fer trampes. I doncs crec que és entre aquesta pràctica d'on veníem i la qualitat també d'una època amb creadors de coreogràfic, de musical, hem encontrat gent increïble durant 4 anys, vull dir. I doncs, això ha fet que, érem carregats. I després, a dins d'això, no paraven de dir-nos a l'escola sou els creadors de demà, i aquesta frase ens paralitzava, no? És com... I doncs hem decidit d'agafar aquesta frase d'una altra manera i de començar concretament, ràpidament, a actuar al carrer. Bueno, també que era l'època on... Era l'època on hi havia més teatre de carrer, almenys aquí, a França. Al Centre Nacional dels Arts Escènics, que a Chalon, que hi havia el Josep Nats, era l'època de grans creadors i així, hi havia un punt on es volia que el circ arribés a ser elitista, arribés a ser un art contemporani i noble, diguem, no? Passar el circ com un art pobre i passar-lo a noble, i que es va com aconseguir en aquell moment. Però sí que és veritat que nosaltres dins de l'escola anàvem una mica a la contra, perquè allà ens feien ballar molt, trobàvem artistes com molt bons, però només actuàvem un cop a final d'any. I jo quan tornava a casa al Circ, que estaven justament aquí al Mercat de les Flors fent els primers circs d'hivern de Barcelona o així, els meus pares em deien, però com pot ser que estigués en una escola de circ i que actueu un cop l'any? Tu vine aquí durant les vacances, actues amb nosaltres i fem expedicions de Pallassos Sense Fronteres i no sé què. I vull dir que nosaltres dins de l'escola era una mica els rebels, perquè nosaltres sentíem aquesta necessitat de trobar el públic i que també era una formació. El que volíem era actuar, no el fet només de passar hores i hores dintre de les sales d'assaig i fer molta dansa, fer molt teatre, fer molta música, fer molta especialitat, que era bàscula i banquina. Com a l'escola, per ells era això la formació, però nosaltres vam tenir com una mena de doble formació, perquè a la que teníem 5 minuts teníem la sort de tenir un pol aquí a Sant Esteve Pla Tordera que els meus pares també ens injectaven i ens van permetre d'anar a això, a l'ex-Iugoslàvia, a trobar 4 duros per fer una gira d'estiu després, on el primer espectacle Vero de Vela es va crear aquí a Sant Esteve amb 6 de la promoció. Sobre la teva furgó, així. Sí, vull dir que aquest punt era realment el contrast, i nosaltres això el que ens posaven com a pes de creació de mà, nosaltres teníem només ganes de fer-ho com a joves i poder poder revertir l'energia que portàvem en el públic, no? De poder trobar-lo. M'hi falta tot l'aspecte dels animals en tot això, que sé que és molt important per vosaltres. De fet,
en la vostra vida i en el vostre treball, però no sé en quin moment entren, en aquest moment de joves. Tu ja els portaves de casa, segurament. Sí, de fet, però ve de la seva Eren- família. Jo he nascut quasi... Bueno, el meu pare tenia que cuidar-me perquè la meva mare havia tornat a fer de mestra per guanyar una mica de diners. I doncs ell feia cistells de dossier i em posava a dins això sobre el cavall i portava la gent a passejar amb jo sobre el cavall. Vull dir que això no es faria avui per res, perquè No, és peligrós. amb un nen, nena... No. Nena Però, de 3 mesos sobre el cavall. però... Vosaltres no ho feu amb els vostres fills, sí. Bueno, la Camille... No. Però, doncs sí que jo el tinc molt a dins. Després, un cop que jo he entrat a l'escola, jo volia treballar amb els cavalls i havien parat aquesta especialització. Doncs, bueno, m'he posat perquè jo tenia també un passat de gimnàstica i, bueno, I és sortint, abans de sortir a l'escola, que jo he anat a buscar un altre cavall només per viure al seu costat. Jo tenia la meva caravana a dins d'una propietat d'una parella molt maca que estàvem tots junts allà amb les caravanes i jo tenia el meu cavall aquí. I jo jugava amb ell, així I mica en mica ha sortit també tota aquesta nova onda que es diu etologia, que es diu de gent que s'ha fet parlar més d'inspirar-se de la comunicació a l'estat natural dels animals entre ells per entrar en comunicació amb ells i no venir d'un pensament de dominació, però més de diàleg. I, evidentment, m'ha interessat molt. He vist que hi havia coses que fèiem naturalment, hi havia d'altres que no, no havia. També això ha sigut un bon cop de uau, pots passar la teva vida pensant una cosa i finalment de cop arriba una altra manera de veure i uau, això no l'havia vist. Doncs això m'ha donat molta necessitat de tornar a treballar amb els animals i, bueno, de viure amb ells. I mica en mica he provat d'entrar en un poni que hi havia a dins d'un espectacle d'una petita forma que havíem fet i jo el tenia clar que jo volia portar un cavall amb nosaltres a l'escena, però... Formava part del primer somni que va ser el Sordi de Don, que era des de l'escola sabíem que volíem viure una experiència de carpa i de circ plenament, de viure amb la nostra feina i poder invitar el públic a casa nostra a gaudir d'un moment junts, no? I això és el que per nosaltres representava el circ i l'essència, no? També de tot el nomadisme, de tot el que representa. Era un somni que teníem comuns amb diversos de la companyia, però que el vam formalitzar amb el Sordi de Dans 10 anys després de sortir de l'escola. Vull dir que en aquest sentit ens va costar el seu arribar a poder convocar tot el que necessitava, perquè havíem de comprar camions, havíem de dissenyar una carpa, I en aquest sentit jo crec que vam ser bons en el fet de no precipitar-nos. També el fet de que això, no, que ens costés. Vam obrir primer el circuit de teatre de carrer, després vam fer el Bestut, que va obrir una mica més, vam fer una gira internacional. Eren els anys forts del circ, c'était l'année du cirque a França, amb tots els viatges. A França va haver-hi tot entre el 2003, crec, i 2004, uns anys plens on el circ realment en el món sencer es van poder veure companyies franceses. Així nosaltres vam, també per sort de sortir d'una escola nacional, doncs... Vau entrar. Sí, vam entrar allà, però eren espectacles on fèiem molta tècnica de circ. Vull dir que ens passàvem moltes hores nosaltres ensajant els mortals, fèiem mans a mans i així, i era una cosa que ens costava, vull dir que físicament sempre mai hem sigut els virtuosos, vull dir que de l'escola aquella època sortien artistes que destacaven però perquè eren molt tècnics, no? I a nosaltres ja des de l'inici el fet que jo era portor però que no gaire fort, la Camilla era àgil... Tampoc era la vostra prioritat, probablement. Hòstia, hi vam donar moltes hores, sí. Vau treballar fort, Sí. Quan fas escola de circ vols aconseguir-ho. Sí. Però en el tema, jo volia dir que en el tema també dels animals,
no hi ha únicament la necessitat personal de viure perquè és real, però també s'ha descobert un terreny immensa de poder dar espai a l'expressió d'un ser com Bonito o Gus a l'escena, i realment això ens ha après, a mi m'ha après a improvisar a l'escena, m'ha après el potencial de convocació d'un moment quan el temps es suspèn a la representació, i que hi ha canals que s'obren i tu pots entrar a dins i veure on vas amb això. I realment aquestes coses s'han fet mica en mica més conscient, i doncs ens ha posat en concret que sí que hi havia que continuar aquest treball, i que es passava una cosa molt fort de l'essència dels arts vivents. Hi ha alguna cosa d'essencial, i també perquè ara mateix tot el que ens cau a sobre del nivell de destrucció que portem tots els humans cap a l'entorn, una de les grans preguntes és com continuar a treballar a una escena obrint la consciència de l'entorn, obrint la consciència del lligament que tenim amb tot el vivent. I doncs, forçosament, mica en mica ens ha fet com una evidència també de saber crear un món artístic on fan part d'això. De fet, amb els animals convoques més que mai l'aquí i ara, en aquell moment, perquè és allò, no hi ha trampa, és real, i potser obres una humanitat diferent, no? O una forma de veure el món molt més honesta, clara o transparent. Animals diferents, jo no sé com és de diferent un cavall d'un corb o d'uns coloms o d'un gos, que són els que heu anat treballant, però són... Són diferents maneres de sentir l'espai, o també diferents cartes genètiques de la meva tentació és escapar-me, o és afrontar, o és mirar la solució, o és anticipar, o és... Però són personalitats, sempre. I doncs és això també, i treballar la noció del comú. És que tenim més de comú amb aquest ser que de no comú, vull dir. I doncs és això també que volem posar a la llum. Sí, amb això vull dir, com a artistes escènics passem molt d'estona buscant la justesa, no? De dir aquí i ara, avui haig de ser-hi, avui no hi era, i ells sí que tenen una fulgurància amb això radical que en podem aprendre cada dia. Vull dir que ells no són el que són allà en aquell moment. I és una que nosaltres correm, que té molta connexió també amb el clown i la improvisació i el connectar-se amb el dins i així. Vull dir que sí que sempre ha tingut molt de sentit, tot i que per nosaltres és com una part més, diguem. No només fem una cosa, no som virtuosos d'un sol llenguatge. La nostra capacitat és d'abarcar tota una sèrie de coses i fer les connexions entre les unes i les altres, i és amb això que ens movem, diguem. Però vull dir que algú podria passar una vida només fent la relació amb un corp, per exemple. I nosaltres, el fet de tenir un corp, un cavall, i així també veiem l'observació d'un a l'altre, que després també, quan ve la nostra filla o treballem amb nens, vull dir que és com a veure com fem tots els paral·lels i així, i és amb això que mica en mica anem fent la nostra cuina, diguem. La vostra filla està estudiant circ, també. També, sí, la gran. Com es porta això? Bueno, ella sortia ja, de fet, a Bèsties, era, no? Sí, Bèsties va fer tot, sí. I bé, sobretot estem contents perquè està contenta, de fet. L'important que faci circ o una altra cosa ja pertany amb ella i s'ho gestionarà i pot canviar encara a qualsevol moment, com nosaltres també. Vull dir que estem fent això ara, però demà no cal. Vull dir que també és com intentar treure pes, no?, del que hem de fer, per què ho hem de fer, com ho hem de fer. Lo bo és que està disfrutant, i nosaltres també el fet d'haver-hi passat els 19 anys a París fent una escola de circ
hi ha com una nostàlgia també de... Bueno, ens estem fent vells, però ell està vivint alguna que per nosaltres ha sigut molt fundador, o sigui que deu estar passant també un moment de la seva vida... Està en la fase tècnica, en la fase aquesta primera de... Sí, però ella ho està jugant ja les cartes de manera molt diferent que nosaltres. Salta alguna fase. Sí, perquè té una maturitat que nosaltres no teníem en aquell moment. I també perquè ja té una experiència que nosaltres tampoc teníem, i que també està en un moment on, no sé, jo quan vaig començar a fer malabars, vaig fer malabars perquè vaig veure els Boni i Caroli que feien malabars aquí. Ara vols fer malabars, poses a l'Instagram i veus el millor malabarista del món. Vull dir que el pes aquest nosaltres tampoc el teníem, no? De saber tot el que es fa. És molt dur ara per als joves d'assumir que necessiten un temps per aprendre, per dedicar-se a alguna cosa en un món que sembla que està... Doncs sí que som com tots els pares, som contents que la nostra filla pugui tenir joia a practicar alguna cosa, però és molt dur això, d'aquesta joventut que entra el fals missatge de pots aconseguir la teva vida, tenir milions de gent que et siguen quan tens 15 anys, com si time is money all the time, i al mateix temps poder somniar alguna cosa, poder dir, tinc temps de provar alguna cosa, d'equivocar-me, tot va al contra, no? I qui som l'hem pensat molt cap a aquesta generació. Aquest espectacle l'hem pensat cap a... Sí, que mirar el pitjor que està passant no és matar-se, és donar-se la capacitat d'agafar la seva vida i decidir que la valentia aquí és tenir la valentia de somniar un altre cop a on puc anar amb això. De fet, Qui som és un espectacle, entre cometes, que neix molt de la foscor, no? D'aquests moments foscos, però que acaba amb una explosió, una festa, una celebració del comú, també, no? Vull dir que sempre el que vosaltres feu és arremangar-vos i va, de la merda en fem bellesa, no? També. Bueno, és el que ens... O és el que us toca? Sí, no era el bé aquest que deia que estem amb la merda fins al coll, el que ens quedarà és cantar. Vull dir que al final és això, i sí que és veritat que amb la maduresa d'ara, dels anys que tenim, no mirar el que està passant i com anar només al costat energètic i així ens és impossible ara ja. Doncs també nosaltres estem gestionant com podem el que ressentim i llavors els espectacles ho... I també hi ha aquesta cosa complexa de si només mires el fet que és el desastre total i és el desastre, finalment tu te dones rendez-vous avec ça, et dones cita amb el desastre. Doncs és aquesta complexitat de viure, no? De ser conscient i no caure en energia obscura, agafar tot l'espai ràpidament. Doncs és com som ser d'imaginació, no? I la nostra manera de cuidar la nostra imaginació és la manera de donar-se la capacitat d'escriure d'una altra manera al futur. Perquè ens relacionem, on prend soin, cuidem ce qu'on aime, ce dont on se sent proche, non? Tu peux parler en français. Et donc c'est ce rapport en fait à cette empathie des humains qui est en fait, quand elle n'est plus là, le pire arrive et en même temps, souvent le pire, la monstruosité, elle est juste à côté du plus beau. Donc Qui som, il a essayé d'accepter ça. Et en même temps, souvent on nous dit mais comment vous faites? On ne sait pas comment on fait, parce qu'en fait, on évite de s'analyser en le vivant. On essaye de se mettre dans des situations qu'on veut inviter plein de gens, des gens très différents, être dans une méthode empirique, avoir énormément de langage à convoquer, sans savoir exactement à quel endroit ça va s'aligner, devoir aller au plus proche de ce qui va aller bien à cette personne et à cette personne sans savoir au début ce que ça va être, tenir cette incertitude tout le long, supporter cette incertitude et ce poids de potentiellement pouvoir décevoir notre propre équipe qui est en train de tout donner en essayant de rester dans la joie, dans la célébration, en cuisinant, en essayant de garder l'humour sur nous-mêmes, l'humour sur ce qu'on essaye de faire. Ça fait qu'on le vit. On vit ce qu'on essaye de... Et c'est cette vie
en commun qu'on a pendant le processus qui, après, selon son engagement, la hauteur de son engagement, va nourrir la pièce. Et en même temps, c'est pas que ça qui va faire que ça sera réussi. Il faut aussi être malin, il faut aussi avoir les bons choix au bon moment, c'est-à-dire savoir renoncer à des choses qui avaient l'air magnifiques, mais peut-être que ce sera pas ça. Donc c'est plein de choses à la fois pour qu'à la fin, ce soit au rendez-vous. Et ce n'est jamais fini. C'est-à-dire que trouver aussi un groupe de travail qui va faire que tous les soirs, on va aller rechercher ce truc. Et que c'est pas gagné. Et donc ça, et ça en même temps, c'est un peu fou. Et en même temps, c'est parce que c'est fou que c'est génial. Això que esteu dient és molt complicat, perquè mantenir l'energia de grup, vosaltres potser l'heu viscut, aquesta idea de comunitat, però també és veritat que avui en dia hi ha moltes individualitats, hi ha molts egos, és molt fàcil que es trenqui en algun moment tot això i molt complicat de tornar-ho a juntar, no? Com la ceràmica, no? És molt difícil tornar a juntar les peces, encara que sigui per fer una cosa diferent. Mantenir aquesta energia de grup us costa molt d'esforç, suposo jo, o és aquesta idea de com ho feu, perquè ha de ser difícil. Bueno, és la gestió també d'una companyia que és Baró de Vel, que avui en dia estem fent treballar unes 40 persones amb els diferents espectacles i així, la gestió dels pressupostos, dels viatges, vull dir que és una associació, perquè a França és així que està com muntat, però acaba sent com una empresa una mica gran. I sí que és veritat que continuem defensant el que són els valors des de dins, no? I a vegades hi ha incompatibilitats i que gestionem com millor sabem fer, però això anem aprenent cada dia, perquè que dius, hòstia, això m'ha passat, ja no em torna a passar, no, però te'n passa una que no està gaire lluny i que és completament diferent. Vull dir que també estem entenent que, clar, si no fas res, és més fàcil que no et passi res. Nosaltres si et quedes a casa tancat. Ens posicionem i valorem la gent que fa, encara que s'equivoqui, no? El que ens costa més és com la gent que es tanca, no? Que llavors és difícil d'això, però vull dir, mentre hi hagi la voluntat, no? d'entendre's i la sinceritat també de posar les coses sobre la taula, de parlar-ne i així, anem fent. Tenim la sort de tenir un grup que amb els anys té una sensibilitat i una maduresa i una manera i una relació que a nosaltres ens fa grans com a persones, no? I això és un valor com... En fait, on a en commun avec pas mal de gens qui sont un peu le noyau de Barreau des Vels, cette capacité à savoir que c'est pas une histoire d'avoir tort ou raison, c'est autre chose en fait. Donc, et qu'en fait, la qualité des relations, elle ne repose pas que sur nous, elle repose sur la responsabilité de chacun à pas tricher avec soi-même sur ce qu'on ne comprend pas, sur ce qu'on peut pas. Mais quand les limites de chacun sont formulées, on peut composer. Quand ce n'est pas formulé, on ne peut pas composer. Et ça, c'est un apprentissage pour nous tous les jours. Et c'est vrai qu'on comprend aussi que par moments, faire des choses, c'est de toute façon, c'est plus facile de venir mettre des jugements ou donner des notes à des gens qui font des choses. Bah oui, parce qu'ils les font. Mais Kate Tempest, elle en parle bien de ça. Elle dit, en fait, quand on essaye de créer quelque chose, dans le fond, on comprend à quel point on n'arrive jamais à l'endroit où il faut arriver, où on voudrait arriver. On n'y arrive jamais. Donc, en fait, ça fabrique en soi une forme d'humilité, en fait, par rapport à ce que veut dire essayer de fabriquer quelque chose, parce que c'est impossible. Et elle dit, finalement, ce qu'il faut, c'est travailler en soi ça, c'est-à-dire, il n'y a pas raté, réussi, on y va et on essaye, et à chaque fois, ça se rejoue. Et donc, nous, c'est vrai que on prend des coups parce qu'on ne se cache pas, notre vie est au milieu, on est un couple, on est au milieu, en création, on est dans des étapes pas possibles. Donc, on a besoin d'être entouré de gens qui comprennent ça. Heureusement, la grande majorité des gens avec lesquels on a travaillé comprennent ça. Et même réveillent ça en eux. Et puis, du coup, ça avance comme ça. Et quand les gens ne le comprennent pas, au bout d'un moment, on s'aperçoit que c'est pas notre problème, en fait. Voilà. És un camí. Voilà, és un camí. Voilà. També els hem esmentat també, però penso que en aquest camí també és molt important tots els vostres col·laboradors, que s'han anat repetint o fidelitzant, no? Per molt que van entrant i sortint nous,
em sembla que heu parlat del Bonfrit, dels Malpelo, segur que no els direm tots, però sí, hi ha la Fanny Toló, per exemple, també, que vam fer la gira amb el Sòrdio de Dans, i que ella també va arribar com a tècnica i mica en mica s'ha anat desenvolupant com a creadora i compositora i així. I sí que és veritat que acabem sent una família, no?, en aquest sentit, amb en Benoit o amb el Pep i la Maria, són gent que realment hem après molt, vull dir que ens han influenciat molt, hem après molt, vull dir que per mi formen part també com el que considero que la meva pròpia família m'ha portat, no?, perquè ens han obert camins, hem vist a través d'ells coses que ens han donat molta motivació i ganes de fer, i al mateix temps ens han donat temps per ajudar-nos a fer lo nostre, no? I això, clar, no el pots quantificar, perquè acaben sent amics amb els que ells tenim la sort de poder-hi treballar quan fem algun projecte, i que cada cop que ens trobem també, no és que ells fan això i nosaltres fem això, vull dir, cada cop reqüestionem, ens posicionem, perquè cada cop estem en moments diferents i així, però sí que és un valor que per nosaltres va més enllà de la feina, en aquest sentit. Par exemple, Pep et Maria, c'est un couple aussi de créateurs, donc c'est la chance aussi de comprendre très bien nos fonctionnements comme ça, d'aller et retour. Et c'est assez drôle parce que souvent, la majorité des gens, et c'est normal, ils disent oui, Maria et Pep, Malpelo, les chorégraphes de Barodével. Mais Maria et Pep ne sont pas du tout les chorégraphes des pièces, parce que les chorégraphies, c'est pas leur truc. Eux, ils font pas de chorégraphie. Donc, Maria et Pep, ils sont vraiment à l'aide à la mise en scène. Ils nous aident à coécriture même. Voilà, ils regardent avec nous, on a des discussions sur tout, comme la dramaturge Barbara, comme Benoît, comme Hugh Castel. C'est-à-dire que c'est des gens qui rentrent dans la recherche, mais nous, on a une manière de faire où c'est pas qu'il y en a un qui a signé exactement ça et puis le reste ne le regarde pas. C'est vraiment... Et ça c'est très politique. Hein. Ça, et il faut l'accepter. Parce qu'en fait, ça te fragilise. C'est qu'il faut pouvoir être bon dans ce qu'on sait faire et en plus garder en permanence un espace en soi prêt à comprendre la réalité des autres et venir les aider. Et ça demande beaucoup, en fait. Donc, també és que és nosaltres la manera que hem tingut d'aprendre i de fer des de l'inici, perquè en principi fem acrobàcia, ens hem posat a fer altres coses i llavors quan invitem a la gent és per fer alguna cosa, però tot està connectat, perquè... Perquè esteu a dins i fora dels espectacles, com a intèrprets i com a directors, normalment. També, sí, però també aquest punt de que una escenografia hi hem de poder pujar i que acaba sent un estri que influeix molt al moviment, o que el tipus de matèria que posem sobre l'escenari té a veure amb els vestuaris, però també amb el que podrem... Vull dir que tot està com tan lligat i influencia tant els... Vull dir que no només és una manera de concebre, sinó també perquè hi ha molts vasos comunicants que per nosaltres és així que els fem servir, diguem. I també una cosa important que s'ha de dir, que això ve també d'un sentit molt pragmàtic, que venim del circ, venim de carregar els cavalls. Carregar els camions i descarregar, no? I doncs amb noció concreta, això s'ha de muntar en 2 hores i doncs ta-ta-ti-ta-ta-ta. Però d'aquesta manera no ens podem fer fora d'aquest pensament. I quan això està ben fet, ben pensat, va conjunt amb l'artístic, perquè tot això fa que l'equip hi ha una continuïtat, una fluidesa i un món que es crea. I a dins de la forma, de lo material i a dins de lo poètic. I això fa que no és... Imaginem un espai i ja veiem quants trailers necessitarem. No. És tot a dins. Bueno, això és una cosa que no us he explicat mai, però jo rebo molts artistes i molts projectes i jo crec que sou dels únics que sabeu què voleu fer d'aquí 3 o 4 anys. O sigui que jo, quan parlo amb vosaltres, hi ha una part molt empresarial en el vostre cap de per fer això, aquestes són les condicions i hem de construir tot això. Vull dir que jo crec que el vostre cap està d'aquí 3 anys perquè és important ara saber on estaràs d'aquí 3 anys. Tu dius això, Sé que s'ha de carregar un camió, per tant, ara necessito aquest espai, tots aquests col·laboradors, aquests grans projectes són moltes petites associacions, moltes petites complicitats. Per tant, hi ha alguna cosa de planificació en vosaltres que jo trobo en pocs artistes, diguem-ho així, no? Potser us ha permès construir tot això que on sou ara, no ho sé. Sí, però això és real, també ve de...
igual també l'heritatge de Blai, de la concretud, du concret, del concret de tenir que muntar una carpa, però també ve de qual seria el teu camí o el teu moment de vida amb molt de succés. Si no penses bé que això ha d'entrar i arribes a dir no, jo necessito 4 dies de muntatge i ja està. No, no. Bueno, també ve del primer Sort i de Dans. O sigui, no pots comprar una carpa així. Vull dir que el primer projecte que vam fer així, vam tinguer, és com, bueno, una mica com fer una pel·li, no? Que estàs 3 o 4 anys preparant per trobar la producció, per trobar no sé què, muntar un espectacle amb una carpa. Però no tothom ho sap fer, això, eh? No, clar, però vull dir que nosaltres ja des de l'inici, o sigui, per com concretitzar el primer somni que teníem, ens ho vam tinguer que corregir i això ens ha donat una mica el... I també perquè en el nostre camí no ens hem trobat de vale, hi ha aquest ofici de producció que ens cuidarà això. Ja, ho he hagut de fer. Érem els nostres productors, hem fet totes les... També és això, que mai hem tingut un moment on tot ha basculat. Ara ho estem vivint una mica amb Avinyó, diguem, que ens ha obert el gran internacional, però a l'època dels inicis, no sé, quan justament tu ens vas ajudar a fer el Sort i de Dans i que ens va donar molta visibilitat a França i així, bueno, que era mesurat, vull dir, era una ajuda que ens va permetre arribar-ho a fer, però no era allò que podíem comprar una carpa de 2.000 places, així, perquè tenim amics que els hi ha passat, sortir a l'escola, subidon, ja està. Bueno, i després la gran pinya es troba en una carpa amb 4 semirremolcs així, sense saber gestionar-ho això, sense saber... Vull dir que també... Això ho has vist a casa, també, per això, amb el teu pare, totes les vegades que ha intentat aixecar projectes amb carpes i tot això. Clar, vull dir que aquesta noció d'anar-hi mica en mica i ser realistes amb les possibilitats que tens i que pots pretendre, no? I en aquest sentit, el fet, jo crec, també venir de circ i venir d'una zona on els medis sempre han sigut escassos, ens ha ajudat al final, en aquest sentit, a saber valorar i a saber posicionar-se i a dir, bueno, sí que és veritat que ara ara la missió és frenar, diguem. No, bueno, perquè estem concretament veient que en el món el que s'hauria de fer és frenar i que estem nosaltres com una esbranzida així que ens està portant a més i aquesta contradictòria, bueno, això que és contradictori costa perquè... I també el fet de, per exemple, hi ha gent que es troben a Avinyó, tenen 25 anys, són molt joves i és el foc o la mort, saps? I la mort. I nosaltres hem arribat després de 25 anys de camí, vull dir, érem preparats. Quan ens hem assustat molt, ha sigut... però el món nostre estava madur. Però també una altra cosa molt important, en comparació de gent que venen de la dansa, que no tenen tanta oportunitat. Nosaltres, des dels nostres 18 anys, hem actuat, hem fet quasi 80 funcions cada any. Hem actuat. I això també, no sé, et fa... Ara heu de dir que no en algunes, no, també? Ara és el moment que podeu triar. Bueno, més que res que no podem sostenir el ritme que se'ns demana. Sí, el ritme que les nostres peces estan generant, físicament no el podem suportar. Llavors és com una mica una putada, perquè hi ha llocs que has somiat des de fa molt temps que hi voldries anar i així ara és el moment de prioritzar, de veure, i això també és una feina que no és fàcil, perquè és un cop més fer el dol de coses i els equilibris, com que també una mena d'equilibri dintre la companyia que hem generat, no? És molta gent que està vivint del que fem, vull dir que també donem prioritat igualment una mica més a lo que és la companyia i la trup que al final a nosaltres, però també hem de vigilar amb nosaltres. Bueno, és complexa. Ja sé que això és molt difícil, però dieu-me 2 o 3 somnis per d'aquí 10 anys. O sigui, quines són les coses que d'aquí 10 anys penseu que us agradaria somiar que són possibles de fer? Ui, hi ha moltes coses. Sí, jo en tinc més. Sí? Doncs va, digue'm 2 o 3, si vols, o 4. Mira, ara hem fet un petit projecte de pel·lícula, per exemple, que hem tingut la sort de participar i de fer d'actors. I això és una cosa que ens ha obert perquè hem vist que en el cine hi ha Portugal era, no? Sí, amb el Tiago Guest i hem ressentit la noció de trup dintre del que és el món del cine i ha sigut apassionant també de veure-ho des de l'interior sense pilotar el barco, no? De veure el que és el pilot. Ja sí, exacte. Però molt enriquidor també perquè està tot com molt ben organitzat, més sectoritzat del que fem nosaltres, però al mateix temps
Vull dir que és molt interessant i també fan això, arribar a un lloc que està nevant quan tenia que fer sol i que, vull dir, la capacitat d'integrar tot dins una dramatúrgia ja feta que porten 2 anys escrivint, vull dir que és un món apassionant. Sí, tenim una estrella del cine futura, per exemple. No, bueno, això són més les possibilitats, però vull dir que... Cinema. Sí, exacte, a més el fet de veure, hòstia, de conèixer un món que no coneixies, que no saps com funciona, i així és com, no sé, jo a vegades he vist una exposició del Tàpies que diu, hòstia, com és que no ho havia vist abans, perquè això a mi, això si es fa així vol dir que jo puc fer... Vull dir, és més el que em provoca dins d'inspiració, no? I no sé, igual tu molts... Jo en tinc bastantes d'aquestes, que és una mica la por. Ara ella. Ja en té molt. Jo massa. Vol fer un restaurant de pasta fresca, vol fer... Pasta fresca. No, bueno, no sé, el culinari em va molt. La cuina. Sí, la cuina i les olles i els plats. Els plats, la ceràmica, també tota la vessant més això que és un museu, sí, les exposicions, com barregem tot això i on crec que el nostre saber fer d'espectacle, de ritme, de llum, d'espai, pot aportar, no? Bueno, jo puc dir ràpid. Jo m'agradaria avançar bastant sobre un projecte musical, amb els textos, Això no ho hem dit, tu també cantes òpera o... Fa servir la veu moltes vegades en els teus espectacles. També fer pujar la capacitat grupal cap a la música. Tot el treball amb els animals em sembla evident que amb tota la complexitat del tema dins de la nostra societat crec que necessitaria que jo em posi a treballar només sobre un projecte, només amb això, sobre aquest tema amb els meus col·legues de gust, de tots els pèls que tinc a prop. També aconseguir que tots els nens del meu poble caminen sobre les mans i sabien cantar d'aquí 2 anys. Bueno, perquè això també té a veure amb el que s'ensenya a l'escola, no? Que és important i així. A vegades saber respirar, saber projectar, saber dir bon dia... Treballar aquesta manera del dia a dia, com els nens creixen amb més consciència del cos, i que tot el tema, pensar la seva vida en més potent perquè tinc més capacitat de sentir i de percepció de l'entorn que cap allà, més cap allà. Doncs això és treballar des de l'inici. I a dins d'això m'agradaria aconseguir que tota aquesta gent que tenim a l'entorn, aquesta associació de gent que es diu una mica trencat, amb problemes de vida molt heavy, que pugui entrar a dins de coses més poètiques amb nosaltres sobre el pallasso, els animals, també entrar-les a dins. Muntar un altre cop gira de carpa abans dels nostres 50 anys, perquè és pel·lis, tenim molta feina. Escriure i transmitir, perquè també ara sabem que ens toca que la gent que arriba amb més potencial de cos que nosaltres ara mateix han de poder somniar les seves vides, no tenir por que l'art i la vida poden fer això, perquè això és la resistència total a la destrucció ambient. Un altre o...? No penso dir res més. I un espectacle amb tota la família? Us ho esteu plantejant, també? Sí, bueno, aquest estiu potser fem un algo així, amb un petit festival. Sí, bueno, jo crec que això, que són com moments privilegiats que els podem fer de manera... Perquè nosaltres, quan ens volquem a un projecte, són 2 anys i mig, i així, i també som molt nostres, no? I tenim molt caràcter a la família. Crec de trobar la manera de fer-ho. Però sí, jo també he imaginat de venir a fer uns Nadals, per exemple, a la Margarida Xirgu, seria boníssim, però, bueno, mica en mica, moltes coses. Somnis, possibilitats, idees boniques i, en tot cas, és molt maco poder celebrar això on esteu, on heu arribat, amb aquesta honestedat. Una pregunta que potser quedarà bé aquí dita. D'on ve el nom Baró de Bel? Ve d'aquest viatge que han fet els meus pares, que s'han fet molts amics amb aquesta comunitat de gent del viatge, dels Manouche. I Baró de Bel és gitano, que vol dir grand dieu, adeu, però el diuen com grand dieu per dir una cosa molt positiva, o el diuen com Baró de Bel mange tes morts com un juron. Un insult o una pregària. I
en la meva infància això s'ha quedat sempre. Vull dir que aquest món del viatge es quedava sempre, els meus pares sempre lligaven aquesta expressió, i doncs en moments que s'havia de proposar un nom al grup que hi teníem... Bueno, això era, estàvem acabant l'escola, vam fer el Por qué no, que era un espectacle que volíem fer, que vam tenir la sort de fer aquí al circ i fer una gireta pel Vallès Oriental, i havíem de trobar un nom d'espectacle i un nom de companyia. I estàvem a l'escola, jo tenia mi roulotte, mi caravana de fusta, mi cavall, un foc, estaven tots així, i jo he dit, bueno, en l'honneur, en l'honneur des sociétés, des communautés minoritaires, on s'appelle Baró de Vel. I hem dit tot sí, i el Blai ha entès mal i ha pensat, en català, Baró de Vel, baró, el baró... Bueno, jo m'ho vaig imaginar més com Baró de Vel, una figura, no un baró, una mena de noble, però imaginari, així, i vaig dir, bueno, un lloc com per poder inventar, està bé. Doncs aquestes dues coses han fet que, vale, anem. Però bueno, sense saber... O sigui, això va ser una tarda que ho vam fer així, no sabíem que després ens ho menjaríem durant 30 anys a darrere, saps? Que això, la vida també és això. És això. Bé, doncs res, moltes gràcies per aquest viatge i a seguir. Merci a tu, Cesc. Merci, Cesc.